L'esclerosi lateral amiotròfica, o ELA, és una malaltia neurodegenerativa molt greu, que provoca una debilitat i una atròfia muscular progressiva. Des de la Facultat de Medicina de la Universitat de Lleida, el doctor Josep Esquerda i el seu equip coordinen una recerca orientada a conèixer millor els mecanismes de la malaltia i trobar possibles dianes terapèutiques. Probablement el tractament serà multifactorial, atacant cada un d'aquests elements que es consideren responsables de que la malaltia progressi. L'ELA es manifesta de manera esporàdica en un 90% dels casos, mentre que el 10% restant té origen genètic. Una de les alteracions genètiques causants de la malaltia es van descobrir la primera es va descobrir l'any 1993. I a partir d'aquí, per primera vegada, a partir del 93, tenim un model animal en el qual poder treballar i poder descobrir mecanismes inherents a la malaltia. Abans d'això no era possible. I amb aquests animals se poden fer assajos terapèutics, se poden administrar fàrmacs, es poden fer intervencions del tipus que sigui amb la intenció de frenar l'evolució de la malaltia. Estudiant els mecanismes de l'ELA, s'ha vist que les neurones malaltes acumulen dipòsits de proteïna alterada. La neutralització d'aquesta proteïna, anomenada SOD, SOD, és cabdal en aquesta línia d'investigació. Nosaltres, en el treball, hem caracteritzat aquests dipòsits, que es veuen aquí en microscopia electrònica, i hem pogut desenvolupar uns anticossos que reconeixen d'una manera selectiva aquesta proteïna alterada. Nosaltres creiem que aquesta proteïna alterada és alliberada a l'espai extracel·lular i que aquesta proteïna alliberada a l'espai extracel·lular és un agent que desencadena la inflamació dins del teixit nerviós, activant cèl·lules de la microglia i altres tipus de cèl·lules, astrocits, que contribueixen al dany neuronal. Amb l'objectiu de frenar aquest dany neuronal i, per tant, l'avanç de la malaltia, l'equip del doctor Esquerda ha desenvolupat nous anticossos i han iniciat un protocol d'immunoteràpia activa en animals transgènics. Nosaltres el que fem és injectar als animals aquests pèptids de tal manera que els animals produeixin anticossos i aquests anticossos vagin a neutralitzar aquest fragment vermell de la proteïna. Encara no es disposa d'un tractament eficaç per aturar la malaltia, però s'ha avançat en el coneixement dels mecanismes patògens i es disposa de models experimentals molt útils. Sense la marató, això que us he explicat no hauria estat possible.